Hola, molt bona vesprada. Si estem a l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia, com sol ser l'habitual, cada dia de dilluns a divendres en el temps de magazine a Telesafor. I ja sabem que sempre ens preparem entrevistes sobre assumptes que esperem que són del seu interès, curiositats, també assumptes que són part de la nostra història, ens agrada. Com per exemple és el tema d'avui. Parlem del preventori infantil Nostra Senyora de l'Empar, ubicat al Real de Gandia. Parlem dels seus orígens, ho fem arran d'aquest llibre que està publicat per aquest xic, per Carles Miret. Carles, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, anem a parlar d'aquest interessant llibre que porta text i, sobretot, imatges. Imatges curioses que formen part de la història del preventori infantil Nostra Senyora de l'Empar. Entrem en matèria, però el primer, a on, preu i quina és aquesta donació relacionada amb el preu? Bé, el llibre el podeu trobar pràcticament a totes les llibreries de Gandia i el seu preu de venda al públic són 12 euros, però dos d'ells van destinats al preventori. De manera que pràcticament el preu del llibre és el que costa l'edició. I fem al final de l'edició una donació directa al preventori. Perfecte. Entrem en matèria de seguida, val, Carles? Fins ara. Així és que parlem d'aquest llibre. Doncs bé, ja estem preparats per encetar aquesta xerradeta amb el nostre convidat. Ja hem dit que anem a parlar d'aquest llibre, La Fundació del Preventori Infantil de la Nostra Senyora de l'Empar. Un llibre dedicat a esta institució benèfica i assistencial al Real de Gandia. I el seu autor, Carles Miret Estruc, i està amb nosaltres. Carles, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, teníem pendent aquesta xerradeta des de la teua presentació, no fa molt, en Gandia, del teu llibre, i sobretot després de quan vas entrar en directe en aquesta campanya a favor del preventori que fem en aquesta casa, en el grup Radio Gandia, a través de Radio Gandia Ser. Teníem pendent aquesta xerradeta d'aquest llibre, La Fundació del Preventori Infantil de la Nostra Senyora de l'Empar, en edició Tívoli. Exacte. Com ha sorgit aquest treball? Bé, doncs la gestació del llibre parteix d'una proposta que em va fer personal Josep Miquel Moya, al voltant d'una col·lecció fotogràfica que estava en possessió de la família Sacarés, la família Sacarés Peiró, aquí d'alguna manera devem pràcticament tot el que s'ha fet, no? Perquè, com dic, existia la col·lecció fotogràfica i unes notes manuscrites de Carmen Sacarés, que és la filla de don Miguel Sacarós, el fundador del que ara també en parlarem, sí, que d'alguna manera Josep em va comentar que estaria bé que se li donara forma i que poguera acabar sent un llibre o un opuscle, és a dir, un treballet que d'alguna manera homenatjara o tractara de fer èmfasi en els orígens difícils que va tindre el preventori, però uns orígens dels quals podem estar ben orgullosos tenint en compte que el preventori encara actualment està en marxa i que ha fet una funció molt important en les últimes 7 dècades, és a dir, que té mèrit. La veritat, i suposa que haurà estat un treball, Carles, agradable, no? Sí, la veritat és que he de reconèixer que no és el meu camp habitual d'estudi o professional, però sobretot a través de la participació i la col·laboració en l'editorial El Tívoli vaig pensar que podria ser interessant, ja que és una editorial que està especialitzada en l'edició de llibres de fotografia històrica i principalment en blanc i negre, sobretot dels nostres pobles, però també d'institucions, vaig pensar que seria interessant contactar amb ells i d'alguna manera portar endavant aquest projecte d'aquesta manera. Jo, com dic, no sóc especialista ni en assistència mèdica ni en educació, que d'alguna manera podien ser les línies un poc temàtiques directrius del llibre, però sí que vaig interpretar que es podia fer una espècie d'homenatge, com dic, personal al que seria el fundador, a Miguel Sacarés, i fer-ho sobretot a partir d'aquest recull de fotografies que documenta l'inici, els primers anys, a partir de l'any 1948 i els anys posteriors. I que d'alguna manera no havia de ser tampoc un llibre de ciència dur ni un llibre amb moltes dades, sinó que havia de fer més èmfasi en la part de fotografia, en la part visual, en la part fins i tot en què les fotos donen o parlen per si mateixes i en les que la gent també fins i tot es pot reconèixer, perquè molta de la gent, molts dels protagonistes encara estan vius de les fotografies, i per això vaig assumir un poc el repte, tot i, com dic, reconeixent i confessant que no sóc especialista en la matèria. Però, una tasca complicada aconseguir ese nivell accessible, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest text i important la presència de la imatge, comentes. Clar, clar, sí, perquè també a partir de les notes manuscrites vaig pensar que seria interessant desenvolupar, afegir més dades o fer fins i tot recerca de biblioteca o d'arxiu o de meroteca
I vaig començar, però la veritat és que hi havia poca informació. N'hi havia molta oral, però n'hi havia poca escrita. Aleshores em vaig plantejar si valia la pena fer un treball més ambiciós, però vaig veure que seria segurament més interessant que ho fera una persona més capacitat o més especialitzada en el que seria l'estudi de l'assistència, l'estudi de la solidaritat, sobretot a través d'institucions catòliques a partir dels anys 40 i sobretot del món de la didàctica. Jo no sóc especialista. Aleshores, de moment, vaig pensar que seria interessant fer una molt breu introducció. Josep Miquel Moya em va tirar un cable com orientant-ho i després en un pròleg també que donava més o menys quines serien les directrius, però fonamentalment un llibre que se centrarà en la part d'imatge. Suposo que haurà estat també conèixer aspectes, entrar al fons de qüestions que potser sí que sabies, però en el treball este s'ha aprofundit. Clar. Clar, els orígens, la família Zacarés, sí. Què es podries dir en tres generals de sí. Don Miguel Zacarés, per exemple, o de la família en general? La família Zacarés té una importància relativament gran en el que seria la segona meitat del segle XX a Gandia. Sobretot en els moviments, com dic, d'ajuda, d'altruisme i de, com res al títol, no? Sí. En el que seria la part de beneficència, però també l'assistència. I ho fan sobretot a partir de les institucions que en aquell moment ho permetien, perquè pràcticament no hi havia una altra manera de fer-ho, i eren les organitzacions caritatives catòliques. Sí. Acció Catòlica, Càritas, per exemple, ajuden molt. Però més enllà també del que seria la part institucional, jo crec que, i tracte de reivindicar també un poc en el llibre, la part de mobilització col·lectiva que va haver en aquell moment en la comarca i especialment també en la ciutat de Gandia. És a dir, va ser una obra col·lectiva, tot i que va tindre eixa iniciativa, no?, i eixe impuls de Miguel Zacarés i també d'altra gent que, com dic, pivotava al voltant del que seria el moviment assistencial catòlic. També hi havia una quantitat de gent que anònimament va fer aportacions, va ajudar a la construcció de l'edifici i que va fer unes aportacions econòmiques també en el seu moment bastant importants, que van fer possible que l'obra es tirara avant. Una obra que jo crec que pràcticament avui en dia, tot i que lògicament les condicions han canviat molt, no?, però pense que avui en dia hauria sigut molt difícil. I la construcció del preventori i tirar endavant el preventori va donar a entendre perfectament que la societat de la Safor estava cohesionada, estava ben coordinada i que tenia una força de mobilització molt important. Tot un exemple, no?, de solidaritat col·lectiva. Exacte, exacte. Un moment en el que era també relativament difícil organitzar-se. Sí. Clar, hi havia alguns canals, com dic, sobretot el de l'ajuda per les institucions catòliques, però era complicat perquè era un moment de pobresa, era un moment en el que encara es passava fam, en el que sí que hi havia una gran quantitat de xiquetes, jovenetes, sobretot dones en el primer moment, que necessitaven ajuda i que necessitaven estar no només ajudades des del punt de vista de l'assistència mèdica, tot i que elles no estaven malaltes, ara explicaré per què. És a dir, necessitaven això, però també necessitaven la part educativa. És a dir, que feia aquesta doble funció i des d'aquest doble vessant pense que també és molt important reivindicar el que seria la institució del preventori. I deies que ells no estaven No, clar, fixeu-vos que el preventori, la paraula, jo dono a entendre perfectament que el que es pretenia era previndre de malalties. Eren uns moments en els que, com dic, la desnutrició feia que les malalties es pogueren propagar i es pogueren contagiar relativament fàcilment, com la tuberculosi. Els metges de Gandia, per exemple, estaven molt formats i alguns dels metges, com per exemple el metge Mejías, també va estar molt vinculat al que seria l'origen del preventori, però les xiquetes, en principi, que anaven al preventori no estaven malaltes, anaven per previndre la malaltia. Això està en clar contrast en, per exemple, altres models, com el del sanatori de Fontilles, per exemple, en el qual, per cert, també participa d'una manera fonamental Joaquim Ballester, un altre prohom, no?, del que seria els moviments catòlics d'assistència a principis del segle XX, que també fa unes donacions i unes aportacions molt bones ja al final de la seva vida al preventori, però els dos models són diferents. És a dir, al sanatori sí que hi anava gent malalta, però al preventori no. Això també va tindre alguns efectes, podríem dir, negatius a l'inici, perquè molta gent del voltant
pensava que allà havien d'anar les xiquetes malaltes i no volia i es va resistir. Això es va costar mans i mànigues superar-ho la mateixa família Sacarés i don Miguel Sacarés, perquè el traçat de la línia necessitava, de la línia elèctrica, necessitava que passara per determinades propietats i van haver problemes perquè hi havia gent que tenia por que allà hi haguera gent malalta. Però en el prementori, insistís, mai van haver xiquetes malaltes de tuberculosi. Es fa referència a la línia elèctrica, precisament el llibre es fa referència a aquestes dificultats a l'hora d'habilitar, diguem, aquest espai que fa a l'aigua i a la llum. Efectivament, sí, sí, sí. Havia que garantir almenys dos factors. Un era l'abastiment d'aigua i l'abastiment de llum. L'abastiment d'aigua no va haver una altra manera de fer-ho, també que a través d'unes perforacions molt a molta profunditat, perquè per a trobar aigua bona, les primeres van resultar pràcticament van fracassar, però a través de noves ajudes també i noves aportacions de gent de les afores va poder aconseguir que es feren encara perforacions més profundes i poder arribar definitivament al que seria l'aigua neta o l'aigua potable, lògicament bruta de terra, però que després decantava i era perfectament utilitzable. I amb el traçat de la llum també van haver certes dificultats, però finalment es va poder fer i el que seria el preventori va tindre perfectament el que seria accés a la llum, clar. Clar, tal vegada per totes aquestes qüestions dius que els orígens, aquests moments dels orígens van ser difícils per aquestes complicacions, per aquests prejudicis o no sé com dir-ho, ports socials i també per la situació... El context socioeconòmic del moment va ser complicat. Complicat, clar, clar. Pensa que, encara que es gesta un poquet abans, la data és 1948, és a dir, fa 9 anys que acaba la guerra, encara s'està reconstruint tot i pràcticament Espanya comença a eixir de l'autarquia, no? del primer període més dur de la dictadura franquista, i s'està d'alguna manera reorganitzant. Clar, hi ha molta, no diria pobresa, encara que sí que pot dir-se, però hi ha molta humilitat. I clar, això fa que les institucions hagin d'assumir el paper que moltes vegades la família no podia. I, com dic, no només la part de prevenció de malalties i de riscos de malalties, sinó també la part educativa. Després també, clar, moltes necessitats, sobretot recursos econòmics per a dur a terme, per a continuar, no? Que tingui una continuïtat aquest preventori. La creativitat al servei de la caritat. Exacte. És el subtítol, no?, d'aquest apartat, en el qual es comença a parlar de campanyes benèfiques. Exacte. Que eren també peça clau. I ahir hem de fer una menció, com no, aquest grup, el grup Radio Gandia, a través de Radio Gandia Ser, és tota ja una institució, aquesta campanya de Nadal a favor del preventori infantil. Ara també el centre d'acollida de Sant Francesc d'Assís, però des de fa dècades va començar aquesta campanya benèfica. Exacte. Que és tot un luxe formar part d'aquesta casa que contribuís ja de forma històrica i va ser clau, no?, aquestes campanyes benèfiques per al desenvolupament del preventori. Clar, des d'un primer moment s'havia d'autofinançar i havia de buscar tirar avant de la manera que fora. De manera que Miguel Sacarés va tindre eixa manera, no?, d'intentar buscar fonts de subvencions, podríem dir, però en aquest cas majoritàriament a partir de campanyes o a partir d'ajudes. I una d'elles, per exemple, va ser la que es va començar a dur a terme a la ràdio. I encara avui en dia la feu. És a dir, que pense que és important no només recalcar-ho des del punt de vista de la rellevància que ha tingut des del primer moment, sinó per la longevitat, no?, d'una campanya. Jo crec que poques campanyes benèfiques tindran tanta antiguitat i tindran tant de relleu també social. Sí. Des del punt de vista també de la cohesió, no?, del que suposa que tots els anys tot el món sàpiga que Ràdio Gandia fa una campanya en favor del preventori infantil del Real. Però no només això, sinó també la campanya del pollet, la participació de les falles, la participació de, és a dir, una gran quantitat de col·lectius socials o de, no sé com dir-ho, no? de particulars fins i tot, de Gandia, de la comarca, però de més enllà, que gràcies a això permetien que la institució anara sobrevivint, anara passant èpoques, anara passant anys i que arribi encara, tot i les dificultats que té actualment, que arribi a la actualitat, clar. A més, ahir es demostra com és la campanya de Ràdio Gandia Ser, però la resta d'iniciatives, espectacles que es fan a benefici del preventori, tots els diners recaptats es destinen.
En aquestes qüestions, jo aquesta vegada, per primera vegada en la edició passada de la campanya, en Ràdio Gandia Ser, va ser testic, primera fila, de la solidaritat de la ciutadania de Gandia, de la comarca en general, però ens centrem en Gandia. La gent és solidària, ens sorprèn. Sí, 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 sí. Encara que es poden fer la idea, però ens sorprèn. És cert que jo crec que és una fita anual. No entendríem pràcticament a la Safor el que és el Nadal o les dates pròximes al Nadal si no sapiguérem que hi ha una campanya solidària a favor del preventori. I penso que és una cosa important i que també anualment serveix per traure a col·lació novament les necessitats que té el col·legi, que té el preventori, de la mateixa manera que també a través d'esta molt modesta publicació, jo també, bueno, jo i Javier Aura, que és l'editor, Josep Miquel Moya, la família Sacarés també, intentem que d'alguna manera servisca de reflexió i de debat sobre què es vol fer en el preventori en el futur i cap a on ha d'anar. És a dir, tot això jo crec que forma part un poc de la mateixa perspectiva solidària que d'alguna manera tots fem un poc des del seu camp. I penso que la Ràdio Gandia ha fet un paper molt, molt important. I com dic, no entendria pràcticament ara per ara el que seria la comarca de la Safor sense l'esdeveniment anual que és la campanya de Nadal del preventori que feu a Ràdio Gandia. A més, en aquest llibre, Carles, també arreplegues textos de cartes, per exemple, sí. Una carta privada de Miquel Sacarés a Joaquim Ballester, sí. Allà per l'any 1948, i reproduïsis el sí. text. Una tasca... Sí, això justament va ser, ho vaig trobar en la bibliografia, és a dir, que m'hauria agradat tindre cartes manuscrites originals, però no va poder ser el cas, però sí que la vaig trobar en un llibre que estava publicada i donava dades bastant interessants, no? I per això la vaig voler publicar. En qualsevol cas, sí que vull insistir que el llibre sobretot és un llibre de fotografies, de documentació fotogràfica dels primers anys. Hi ha uns textos, sí, efectivament, que d'alguna manera tracten d'emmarcar què és l'origen, què són els primers anys, com funciona la institució, i fins i tot en un molt breu capítol de quines són les conclusions i quin és el futur de la institució, tot i que jo tampoc sóc expert ni molt menys. Juan Miguel Lloret, per exemple, pensa que és una persona molt més acreditada, no?, per a poder parlar d'aquests temes. El dia 4 de gener, quan presentarem el llibre a la Casa de la Marquesa, per exemple, va estar comentant quin és el futur, posant sobre la taula fins i tot propostes que pense que són molt interessants i fins i tot la gent que hi havia també va poder parlar d'alguna manera des de l'experiència personal, i no tant el meu cas, que no és de... no tinc un coneixement, diguem-ne, primari, no?, de la història o fins i tot del que ha passat en el preventori, però la gent que hi havia sí que va participar i que d'alguna manera va donar algunes idees de què pot ser i cap a on pot anar la institució del preventori. I cap on pot anar? Bueno, ara per ara és un col·legi concertat, té cicles educatius de, crec que, primària i té fins i tot alguna especialitat d'educació especial, de manera que continua fent una tasca molt important, però, clar, continua necessitant, o pensem, no?, que continua necessitant ajuda per continuar tirant avant i continuar subsistint en uns temps en els que l'educació i les institucions educatives també han canviat molt. Bueno, jo estic mirant així, no sé si el nostre company Paco podrà en aquests moments, per exemple, en qüestió de fotografies, algunes de les primeres són aquestes que veiem a Miquel Sacarés en les tasques de planificació del preventori, claro. Que està realitzant en, pues, per exemple, el veiem en un garrofer, i podem passar pàgina perquè així, per exemple, així el veiem sobre el terreny estudiant el traçat elèctric. Curiosa la fotografia. Molt bonica la fotografia, sí. Que a mi fins i tot m'agradaria anar a veure exactament el punt des d'on està presa, perquè la perspectiva és molt, molt interessant. I el desnivell, la típica muntanya mediterrània, encara es poden veure els bancals que apareixen d'olivera en la zona. Clar, això ha desaparegut tot. Ara actualment o està construït o són tarongers. Sí. És a dir, que era una zona, un racó molt bonic. La veritat és que, Carles Miret, bueno, aquest llibre que veiem que està patrocinat per l'Ajuntament de Gandia, per el Ràdio Gandia Ser, com a pues, aquesta implicació que té amb la campanya benèfica en arribar el mes de desembre, i així veiem el preventori Fundació Nuestra Senyora de l'Amparo, en edició Tívoli.
Este és el protagonista en el Des de Magazine d'avui. Carles, ha estat un plaer. Carles Miré, com a autor d'aquest llibre, la Fundació del Preventori Infantil de la Nostra Senyora de l'Empar. Moltes gràcies per acompanyar-nos, per compartir amb nosaltres esta tasca que has hagut de realitzar per a fer realitat aquest llibre, editar, recordem, Edicions Tívoli. Moltes gràcies, Carles. Fins una pròxima, parlem. Moltes gràcies. Posem el punt i final, ja sabem. Aquest és el llibre que conta part de la història en text i sobretot en imatges, imatges que són molt atractives per a saber un poc la història, els orígens i com va evolucionar el preventori infantil Nostra Senyora de l'Empar en el Real de Gandia fins a arribar a l'actualitat, que el futur ja es comença a plantejar-se, però no hem d'oblidar mai i hem de reconèixer la tasca que ha desenvolupat i que continua desenvolupant el preventori infantil. Per nostra part, no res més. Posem el punt i final i demà, si ho desitgen, assistem en el test de magazine de les Afores. Esperem.